els hi hem d'anunciar que com a conseqüència de l'actual situació s'ha acordat ampliar a set noves àrees del territori l'escenari d'excepcionalitat, passant així de situació d'alerta a excepcionalitat. Per tant, si avui tenim 224 municipis que actualment estan en situació d'excepcionalitat, un cop sigui vigent aquesta mesura, aquests 224 municipis passaran a ser prop de 500, concretament 400 95. L'escenari d'excepcionalitat suposarà per a aquests municipis que s'afegeixen en aquest estat un pas més en la reducció d'aigua en alguns usos, com per exemple en el 40% en els usos agrícoles, la reducció del 15% per a usos industrials, també menys aigua per a usos lúdics i la prohibició del rec de zones verdes, tant siguin públiques com privades. També se'ls prohibeix la neteja de carrers amb aigua potable i es redueix la dotació mitjana per habitant i dia, si l'escenari d'alerta era de 200, és de 250 litres per habitant i dia, en excepcionalitat passa als 230 litres per habitant i dia. Eh, Si no llueve, si no llueve con la regularidad que se espera en los próximos en las próximas semanas, incluso después de que haya llovido este fin de semana, los bosques actualmente se encuentran extremadamente secos y eso significa que tienen una acumulación de biomasa seca muy muy elevada. Eso hace que haya un riesgo de incendio muy elevado por la época del año en el que estamos y que, por ejemplo, se produzcan más fuegos de rayos de lo que es habitual en esta época, porque normalmente se concentran en un periodo de, de verano.